La jornada ha començat amb la primera medalla d'or per Álvaro Martín, amb 20 quilòmetres marxa, i marca personal amb un pòdium molt estret. En quant als catalans, Nahuel Carabanya, l'andorrà amb llicència catalana, li ha faltat una plaça per entrar a la final, 8.25 amb 3.000 metres d'obstacles, 8.27, perdó. Esther Guerrero, 4.4, classificada a l'última plaça amb una amplitud important sobre la setena. També l'espanyola Marta Pérez ha quedat amb 4.1, cinquena i classificada. Maria Vicente a 2 centímetres i a 2 llocs per anar a la final de llargada. En triple tindrà més oportunitats. I finalment tenim Mechal, que ha quedat quart, 4.34, classificat també per la semifinal de 1.500, igual que Romo, que ha quedat primer amb una sèrie molt lenta, 4.46, i Katir, a una centèsima menys que Mechal, també ha quedat classificat en segona posició. Emoció, caiguda de Hassan en el 10.000 metres a l'arribada i caiguda de vol en el 4x400 mixta, que ha quedat desqualificat a l'equip holandès en favor del rècord del món i les guanyadores als Estats Units. Crouser, 23.51, rècord dels campionats en pes i medalla d'or.